Hola, bones. Ens trobem aquí a davant de l'Ajuntament després de la reunió que hem fet amb els cossos de seguretat per començar a preparar tots els actes que queden de la processó dels Sants Misteris. Recordant que aquest diumenge passat ja hi va haver el borriquet, el diumenge de Rams, agrair a tothom que hi va participar, que va ser un acte molt bonic, que s'ha tornat a recuperar després de 3 anys, i la veritat el temps ens va respectar i ho vam poder fer. I llavors, convidar-vos a tots el dijous i divendres a venir a gaudir del nostre municipi i de la nostra processó. Des de l'Ajuntament de Camprodon agrair a tots els cossos de seguretat, Protecció Civil, la Junta, que sempre està al peu del canyó. I ara res, jo us deixaré amb en Marc, que us explicarà tots els actes que tindrem amb tots els horaris. Gràcies per aquesta petita entrevista, gairebé no diré res perquè ho has dit tot. Has agraït al públic la seva assistència, has agraït a totes aquestes 600 persones que aviat has dit que col·laboren en aquesta processó, des de Protecció Civil, bombers, Mossos, Creu Roja, en fi, la senyora que cus, el que neteja el pas, el mossèn, són molts els que volem que diumenge de Rams, dijous sant i divendres sant, Camprodon llueixi al màxim. Hem fet la de diumenge de Rams, quan Jesús entra a Jerusalem, escenifiquem això, res més. És una processó una mica moguda, una mica desorganitzada, sí, però és que era això, l'entrada a Jerusalem. I després ens en queden dues, la de dijous sant i la de divendres sant. Dijous sant a 8:45, mirarem que tots els soldats romans portin la seva roba i ben posada, que no els hi falti de res, sortirem del monestir, direcció a la plaça 1 d'octubre, el pont romà, allà és on hi haurà les autoritats del poble, és allà on ens donaran la massa. Camprodon pot presumir de tenir una massa que ens la van donar els reis catòlics en aquell temps, que no la donaven a tothom, que data del 1600. Donarem una volta pel poble, tocarem les retretes respectives i ja ens endreçarem fins divendres. Divendres és un dels dies més importants a Camprodon. Divendres comencem amb la processó de les dones, la més sentida, la més religiosa, la més vocació. Serà a les 8 del matí. I després sortirem del Carme i ens dirigirem a plaça Santa Maria i després anirem a la residència a veure els nostres avis. És molt important no oblidar-nos de ningú aquests dies i més dels nostres avis. I ja sí, l'última i la més forta, i la farem perquè no plourà, serà la de divendres sant. A 8:45 els soldats vindran a buscar els manibles aquí a l'Ajuntament i els diferents estandards. A les 9 en punt muntarem el retaule per començar el que és pròpiament la processó. Sortida del monestir i arribada a plaça del Carme, a l'església del Carme. Jo crec que, i des d'aquí ja només hauríem de dir una cosa, que ho hem dit, però que tu ho has dit, Maria Àngels, que és donar les gràcies a tothom. Gràcies.